Primer de tot, voldria un record immens pels companys que avui a Girona han rebut per defensar la nostra terra del que no volem que tenir aquí, que són els fatxes de mocs. Perquè avui se l'han jugada i se l'estan jugant a Girona. Per tant, jo penso que avui els hi hem de fer un reconeixement. Igual que hem de fer un reconeixement important als nostres presos polítics que estan en vaga de fam, que per al govern d'Espanya segur que és una bona notícia perquè els volen morts abans que passats pels tribunals que els condemnaran. Hi ha coses que no s'entenen. Les presons són de la Generalitat de Catalunya. Què carai fan els nostres presos en les nostres presons i que no es treguin? I no sortiran d'allà fins al dia que no tinguem la independència. La independència és el camí, és l'única manera de treure els presos i d'alliberar-nos dels fatxendes que ens obliguen a fer allò que no volem en aquest país. El Sometent vam néixer com a resposta que els nostres partits polítics estan divagant, no saben què fer, els tenim acollonits i al mateix moment tenen acollonides les nostres entitats. Ara sembla que la gent bellugui. Senyors, com els castells que fem aquí a Catalunya, quan la base belluga, lo de dalt cau. Per tant, companys, belluguem-ho tot. Belluguem-ho, sortim al carrer, fem un desfet de temps, que Espanya li baixi tota l'economia i només així lograrem que parlin i lograrem la independència. La independència la tenim, està proclamada, la vam votar, vam rebre. Què més volem per esperar per proclamar una Catalunya independent? Penso que a partir d'avui hem de lluitar, hem de sortir al carrer i hem de fer sentir les nostres veus perquè els nostres polítics que no estan fent la feina s'hi posin. La independència és l'única solució per a aquest país. En aquest país també trobem que són capaços d'entrar els nostres Mossos i fotre un joc de llenya als que estem lluitant per la democràcia. Què és això, senyors? Com es poden apartar aquesta xusma de Mossos que tenim que avui han fotut llenya als nostres companys que anaven a defensar que la gent de mocs, perquè no tenen altre allò, els fatxendes aquests, com es pot fer perquè els nostres Mossos respectin allò que és nostre i no el d'un país que no ho és. Per altra banda, avui tant de bo celebréssim la nostra Constitució, però no, ens fan fer festa un dia d'una Constitució forània.